Bon dia, nens i nenes! Bon dia! Estem molt contents de venir aquí, Molt contents de venir a la vostra escola. Que sabeu qui som nosaltres? Qui som nosaltres? La classe de? Àguiles! La classe de les àguiles. Que tenen unes? Què tenen? Ales! Ales! Unes ales, per volar. I què més tenen? Un bec per poder menjar, un bec molt gran, molt gran. I tenen urpes per poder caçar. I urpes, tenen urpes. A veure com són les urpes? Així. Tenen urpes per poder caçar, també, les àguiles. Però escolteu, hem vingut avui perquè és el dia de Santa Cecília, és el dia de la música. No us agrada cantar a vosaltres? Sí? Que bé. Doncs escolteu, voleu que us cantem cançons nosaltres? Sí. Sí? Dori, Unidori, és una cançó que serveix per comptar. I l'Albert i l'Ariadna vindran aquí davant i comptaran. A veure. Més cap allà, Albert, que no et veuran, si no. Més cap allà, Albert, més cap a la nas. Exacte. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Estem preparats nosaltres? Ja ens poden dir. Aquests nois i aquestes noies representa que van a veure el rei. I li diuen hola rei, i el rei també els dirà hola nois, i aleshores ells els hi faran uns gestos, els hi faran una mímica, i el rei ha d'endevinar quina feina fan, ha d'endevinar què estan fent. Ho provem? Sí. Vinga. Bon dia, nostre pare. Som-hi. Bon dia, nostre pare, bon dia, nostre rei. Pagueu-nos la soldada perquè ens ha fet el rei. Bon dia, fills, bon dia, digueu-me d'on veniu. Venim de Barcelona, bon pare, que us teniu. Quin és el vostre ofici, m'hauríeu d'explicar. El nostre ofici, pare, mireu-lo com es fa. Lireta, lirundaire, lireta, lirundó. Aquest rei té un ofici de fan es pot morir. Vés a preguntar-li, a veure si sap. Quin ofici fem? Perruquers? Som perruquers? Sí! Molt bé, que rei! Jo tinc un tamboret. Preparats? Jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento. Jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento. Ara la Lola ho va fer la cadira. A veure, la cadira, preparats? Ajudem a l'Olivia i... Jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento. Jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento.
Molt bé. Preparat el nou? Sí? Miratet? Vinga, som-hi. Jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento, jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento. Molt bé. Arnau, no deies tu ara? Ai, sí. Que sí? Va, fem-ho, vinga, torna, fes-ho tu ara. A veure, l'Arnau farà de Lola. Preparat? I... Jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento, jo tinc un tamboret, jo m'hi assento, jo m'hi assento. Molt bé. Ara sí. Per la finestra. Tot a cop a la finestra han remaliat un titell a groc i verd. Tot trencant a saludat. Fem xim-xim, fem clop-clop, ha entrat el titell. Fem xim-xim, fem clop-clop, el titell ha venit. A l'armari s'ha ficat, el mireu que ha sortit. Fem xim-xim, fem clop-clop, ha entrat el titell. Fem xim-xim, fem clop-clop, el titell groc. De punteta sense fessa, ha vingut a prop meu, m'ha deixat el seu secret i després meditareu. Fem xim-xim, fem clop-clop, ha entrat el titell. Fem xim-xim, fem clop-clop, el titell groc. Preparat, Àngels? Sí. Sí? Algú no està preparat, em sembla, Ariadna. Saps el darrere? Anàs. És la cançó que explica com jugaven Sant Antoni i el Tinglot. Preparats? Preparats, Àguiles? Doncs vinga, mans al darrere. Sant Antoni i el Tinglot. Sant Antoni i el dimoni jugaven a 31. El dimoni en va fer 30, Sant Antoni 31. Que esteu preparats, Àguiles? Sí. Sí? Algú no està preparat, em sembla, Ariadna. Saps el darrere? Anàs. És la cançó que explica com jugaven Sant Antoni i el Tinglot. Preparats? Preparats, Àguiles? Doncs vinga, mans al darrere. Sant Antoni i el Tinglot. Sant Antoni i el